Doncs començarem l'acte. Us vull donar la benvinguda en aquesta 7a conferència de la Fundació Catalunya a Europa. Jo molt recentment he començat a dirigir-la i per tant aprofito la vinentesa per saludar-vos a tots i a totes i posar-me a la vostra disposició i espero que després tinguem ocasió de saludar-nos com a mínim breument. Avui a la conferència parlem de Rússia i d'Europa i d'aquest diàleg necessari per saber com es configura una nova era a nivell mundial. Perquè la guerra a Ucraïna no només ens interpel·la a nivell humanitari, sinó que ens afecta també des del punt de vista de la seguretat, des del punt de vista de la independència dels nostres recursos i també de la posició que Europa pugui tenir a nivell internacional i a escala global. La Fundació ha volgut, per tant, amb la conversa d'avui entre l'Orlando Figes i l'Anna Bosch, contribuir a entendre quina és precisament aquesta nova etapa global que s'està construint i modestament esperem poder-hi contribuir amb aquest diàleg. De nou, volem agrair molt especialment a la Fundació RBA que ens permeti fer-ho, que ens aculli de nou en aquest magnífic emplaçament i que amb la seva contribució faci possible aquesta 7a conferència anual. Deia el mestre Casals que la música no pot separar-se de la vida. I avui podem, gràcies precisament a la fundació que porta el seu nom, a la Fundació Pau Casals, obrir aquest acte amb dues peces musicals d'autors russos i hem volgut que sigui expressament així. Serà a càrrec del Biel Garriga, que és un jove violoncel·lista que interpretarà un preludi per a violoncel sol de Konstantin Miniar Belorushev i una adaptació de la marxa Music for Children de Prokofiev. En Biel, i crec que és remarcable explicar-ho, toca el violoncel La Verte, que era del propi mestre Pau Casals. I li volem agrair molt especialment que avui ens ajudi o que contribueixi en aquest acte. Ell tancarà després del diàleg també aquesta sessió, aquest acte, amb una nova interpretació. Ara us deixo amb el Biel, amb la seva interpretació, i després la presidenta de la Fundació, la Irí Maragall Garrigosa, us adreçarà unes paraules. Jo només us recordo que esperem que després us pugueu quedar també per compartir una mica més de temps, per compartir una mica més de diàleg, perquè un dels propòsits de la nostra Fundació i d'aquesta conferència anual és precisament el retrobar-nos i el dialogar. Moltes gràcies i benvinguts.
Bona tarda, good evening. Thank you all for attending. Gràcies a tothom per acompanyar-nos en la 7a conferència anual de la Fundació Catalunya-Europa. Un any més ens trobem en aquest fantàstic auditori de RBA, on ja ens hi trobem una mica com a casa, acollits amb la calidesa de sempre per part de totes les persones que hi treballen i molt en particular pel seu president Ricardo Rodrigo. Enguany comptem amb una incorporació de luxe, la música. Gràcies a en Biel Garriga per la seva interpretació i a la Fundació Pau Casals per aquest regal. Avui ens acompanyen el seu director, en Jordi Pardo, i el president de la Fundació, Narcís Serra. Gràcies. La música transcendeix les fronteres de la llengua, de la política i de les nacions. Són paraules de Pau Casals, reconegut pel món sencer no només pel seu art, sinó també per la seva defensa de la llibertat, la democràcia i la pau. Avui comptem a més amb un convidat que ens honora, l'historiador Orlando Figes, autor, entre d'altres, de l'assaig titulat The Europeans, 3 Lives and the Making of a Cosmopolitan Culture, que es va publicar en anglès l'any 2019 i va ser traduït al castellà per María Serrano. A Los Europeos, Orlando Figes documenta i narra la història de 3 persones unides per l'art. Una cantant d'òpera d'origen espanyol, un director teatral francès i un escriptor rus. És una història sobre com la cultura cosmopolita va unificar Europa durant un període del segle XIX. El relat arrenca amb un viatge amb tren, el viatge inaugural de la línia París-Brussel·les l'any 1846 i descriu com l'expansió del ferrocarril, foradant fronteres nacionals, va fer que els artistes i les seves obres poguessin moure's pel continent amb gran facilitat. Y cito la traducción de María Serrano, lo que permitiría a un número considerable de europeos reconocer sus rasgos comunes. Les permitió descubrir en estas obras de arte su propia europeidad, los valores e ideales que compartían con otros pueblos de Europa por encima de su nacionalidad particular. Avui, gairebé 180 anys després d'aquell trajecte inaugural, Europa torna a ser, continua sent, és el gran tema. El passat 9 de maig vam celebrar el Dia d'Europa. Amb aquest motiu, la Fundació va publicar un manifest que podeu trobar a la nostra web, si el voleu llegir sencer, i del que amb el vostre permís us en faré 5 cèntims. Des de la Fundació Catalunya-Europa volem destacar el valor positiu que ha tingut la incorporació a la Unió Europea tant per Espanya com per Catalunya. Ha comportat una major garantia per a l'estabilitat democràtica del nostre sistema polític, la modernització d'estructures socials i econòmiques i un benefici econòmic gràcies a la injecció directa de fons europeus. No podem oblidar ni menystenir la importància d'aquests impactes positius aconseguits en companyia de la resta dels països de la Unió. Però Europa no és un projecte acabat i avui, una vegada més, ens afrontem a una guerra a les portes. La resolució de la guerra a Ucraïna no és només un assumpte de fronteres ni de seguretat, és també una qüestió sobre el paper d'Europa. La Unió Europea només serà rellevant a escala mundial si es legitima davant de la ciutadania amb més acció social, si dona exemple d'efectivitat en política ambiental, si s'assegura una sobirania tecnològica pròpia i si compta amb un instrument polític molt més potent que l'actual. I també si aconsegueix donar un paper més rellevant a les ciutats i a les administracions locals, que són la màxima expressió de la proximitat a la ciutadania. En aquest context reiterem el nostre compromís de difondre activament el que representa la pertinença a la Unió Europea i d'estimular tant els actors polítics i socials com a la ciutadania a assumir la responsabilitat que ens pertoca per fer possible l'Europa que volem. Les activitats que proposem des de la Fundació, que aconseguim posar en marxa gràcies a la col·laboració amb moltes altres entitats i administracions, alguns representants d'elles ens acompanyen avui, treballen en aquesta direcció i posen especial interès en incentivar les veus més joves. Per exemple, el concurs de foto i vídeo Què és per a tu Europa? Convoca estudiants d'entre 12 i 18 anys a explicar quina és la seva visió o el seu anhel com a ciutadans europeus. El Premi Europa Jove reconeix aquells treballs de recerca dels estudiants de batxillerat que aborden temàtiques d'abast europeu. El Cafè Europa és una cita mensual online per escoltar i debatre sobre temes d'actualitat amb mirada europea.
Conscients que tot just encetem un període clau, protagonitzat per la presidència del Consell de la Unió Europea per part d'Espanya durant el segon semestre d'enguany, i amb la celebració d'eleccions al Parlament Europeu el juny de 2024, acabem de posar en marxa la campanya Jo proposo UE, que té com a objectiu principal promoure la participació en el debat europeu. Per això hem creat una aplicació web que permet fer preguntes i propostes que la Fundació entregarà a la delegació del Parlament Europeu i de la Comissió Europea. El segon objectiu de la campanya és fomentar el vot en les properes eleccions europees, en les quals es jugarà la definició futura d'Europa davant d'aquelles veus que l'amenacen també des de dins amb la involució i la paràlisi. El compromís i l'acció ciutadana en són el millor antídot. Ho afirmem amb la convicció esperançadora i optimista de Pasqual Maragall, el fundador i president honorari de la Fundació Catalunya Europa. L'any 2007, en el manifest fundacional, el pare diu: la Fundació neix amb el propòsit d'invertir en la recerca dels coneixements i de les bones pràctiques que configuren aquest ideal europeu d'excel·lència democràtica, cívica, econòmica i social. Amb la certesa que Catalunya pot aportar-hi molt, però aprendre encara més. L'activitat de la Fundació es guiarà per la convicció que la lliure circulació d'idees, de projectes i d'experiències és necessària per estimular la creativitat i l'emulació. Els meus germans, la Cristina i en Guim, vicepresident de la Fundació, no volem deixar passar aquesta ocasió singular per mostrar de manera pública i sincera el nostre agraïment a les patrones i als patrons de la Fundació que ens acompanyen en la tasca de preservar el llegat de Pasqual Maragall. També a l'equip que hi treballa cada dia i a les moltes persones que hi col·laboren. Totes nosaltres ens hem fet el ferm propòsit de no tractar aquest valuós llegat amb nostàlgia, mirant enrere, sinó mirant endavant, perquè del pensament i acció de Pasqual Maragall en podem veure i alimentar-nos-en a l'hora d'afrontar els reptes d'avui i de demà. I avui és el dia en què us podem anunciar que, si voleu, vosaltres també podeu col·laborar en la preservació i difusió del seu llegat. Per això hem creat la xarxa de la Fundació Catalunya Europa, de la que podeu formar part i rebreu avís de totes les activitats que fem, les publicacions, trobades i altres vies de contribució. En els propers dies en rebreu els detalls. I ara us deixo amb el diàleg que heu vingut a escoltar. L'Anna Bosch, periodista de Televisió Espanyola, especialista en informació internacional, excorresponsal a Moscou, Washington i Londres, us presentarà a Orlando Fages, expert en història russa i soviètica, amb qui conversarà sobre les relacions entre Europa i Rússia. Gràcies, Anna. Thank you, Orlando. Moltes gràcies a tothom. Enjoy. Bona tarda i abans que res, moltíssimes gràcies per la invitació, perquè des d'un punt de vista absolutament egoista és un privilegi poder conversar i poder escoltar de tan a prop i fer-li preguntes a Orlando Fages. El programa diu que l'haig de presentar, però jo m'imagino que la majoria, si sou aquí, és perquè ja sabeu qui és i l'heu llegit. El que ha dit l'Airí sobre els europeus, jo afegiria, Orlando, pay attention, que gràcies al llibre de Europeans, molts ens vam assabentar de la figura extraordinària de Pauline García Viardó i de la família, la saga aquesta fantàstica de Garcías que venien d'Andalusia. I el llibre aquest, publicat per un autor britànic, anglès, concretament, el 2019, jo no sé, aquesta gran lloa, aquesta obra mestra cabdal, aquesta gran lloa a la cultura continental, transnacional, com deia l'Airí, el 2019, no va ser una provocació o una mena de revenja pel resultat del referèndum del Brexit. Es va publicar el 2019 i 3 anys després d'aquest triangle que comença a Andalusia, passa per París i s'enllaça artística i amorosament amb Rússia, 3 anys després de la publicació, Vladimir Putin
decideix envair Ucraïna. I avui, 24 de maig del 2023, avui, dia per dia, es compleixen 15 mesos de l'inici d'aquesta guerra. D'aquesta guerra en sentit ampli, perquè, evidentment, ja fa 9 anys, el 2014, vam tenir l'annexió de Crimea i aquesta entrada que ho era però no ho era al Donbass. Dic, a més d'aquesta gran obra que recomano, si hi ha algú aquí que encara no ha llegit els europeus, sisplau, llegiu-la. A més d'això, l'Orlando acaba de publicar la seva darrera obra, és sobre el que és la seva especialitat i amb què s'ha creat un nom, un respecte i també unes crítiques per la seva manera de veure la història de Rússia. L'últim llibre que ha publicat és La història de Rússia. I és una pena que tant al traduir-ho en català com en castellà es perd un matís important, perquè el títol original no és The History of Russia, és The Story of Russia. Llavors, l'anglès fa una diferenciació, i d'això en parlarem només començar ara, entre history and story. Llavors, és una pena que es perdi aquest matís en la traducció. Abans ha publicat, i també us recomano llegir-ho, El ball de Natasha, The Whisperers, que sé que està traduït al castellà, no sé si està traduït al català, Los que susurren, evidentment ha escrit sobre la revolució russa i també un sobre Crimea i molts més. Evidentment, també he de parlar una mica de la seva biografia i ho faré molt ràpidament. Orlando Figes es creix, puja a Islington, que és una barriada en un districte al nord de Londres. Pels que no estigueu familiaritzat amb la psique de la política i la societat britànica, sobretot anglesa, Islington i el nord de Londres és equivalent més o menys al que aquí en dèiem la gauche divine, gauche caviar, gauche champagne. A Islington vivia Tony Blair i el Neil Labour, però també vivia en una part d'Islington Michael Foot and Jeremy Corbyn afterwards. The Miliband's went to the school. In Primrose Hill. Haverstock Hill. Ja. O sigui, nord de Londres, per la mentalitat d'allà, són uns laboristes, són uns progres. Doncs ell creix allà. En l'actualitat ell diu que viu en l'estat de la confusió, perquè té 3 residències a Londres. I made you laugh. I'm sorry, because I know you shouldn't laugh. Ja sé que no hauries de riure, no hauries de riure, de cap manera riguis, no riguis. A Londres, a Cambridge i a Úmbria, a Itàlia, you can invite me to any. A veure, podries convidar-me a qualsevol de les teves 3 residències si volguessis, eh? Estaria encantada d'acceptar la teva invitació. Més important, l'Orlando Figes en aquest moment té 2 nacionalitats. Aquest era el joc, 3 residències i 2 nacionalitats. Britànica, per naixement, i alemanya per elecció, perquè l'Orlando Figes vol continuar sent ciutadà de la Unió Europea. Té dret a la ciutadania alemanya perquè la seva mare era jueva, alemanya, amb la seva família van fugir de l'Alemanya dels anys 30. Tornem a l'actualitat i ja ens fiquem en la conversa, perquè ara que Putin branda el fantasma del nazisme i d'estar combatent el nazisme a Ucraïna, l'Orlando Figes, sanguíniament, en sap alguna cosa del nazisme. So, without further ado, Així que sense més preàmbul, ara el plaer d'escoltar-lo. Your books. els teus llibres hi estan parlant de Rússia. El teu darrer llibre comença i insisteix en el mite. I jo vaig veure aquest matís que tenim en anglès, entre history and story, que en català diem història. I voldria començar tot preguntant-te per què el títol. Perquè el títol és la story, la història
diguem, en el sentit de la narració de Rússia i no la història amb H majúscula. Gràcies als nostres anfitrions, gràcies, Anna. Edmund Burke va dir que per ser europeu significa sentir-se a casa en qualsevol lloc d'Europa. No estic del tot segur que em sento a casa a la Gran Bretanya, però em sento certament a casa a Barcelona. Benvingut a la Unió Europea. Benvingut a la Unió Europea. Quina era la teva pregunta? Perquè no l'he entesa. A veure, la pregunta és per què història... D'acord. No funciona en totes les llengües europees. Els alemanys tampoc. No pots jugar amb això. Però les llengües romàniques, que és d'on nosaltres tenim la nostra paraula anglesa de history i story, story té la connotació també de la idea de la narració. És a dir, quina narrativa, quina és la narrativa i quina és la narrativa de Rússia, d'alguna manera. Jo volia començar amb aquest matís i començo amb una escena en particular, que és l'obertura del monument kitsch i horrorós i nacionalista rus del Grand Prince, igual als apòstols, tal com és enterrat a Rússia. Vladimir, que l'any 908 va convertir el cristianisme a Crimea i ho va fer en nom del seu poble. Aquest és el moment en què el rus, quina sigui la definició de rus, va entrar a Europa per la porta de Bizanci. Doncs bé, el problema amb això de la inauguració d'aquest monument tan kitsch el 4 de novembre del 2016 ja em va semblar en aquell moment un problema. A veure, si no és una declaració de guerra, és una declaració d'intenció de guerra, perquè el que Putin estava fent, tot inaugurant aquella estàtua horrorosa, és dir, el fundador de la civilització cristiana de Rússia a Kíev és nostre. I aquest és el nostre inici. Ucraïna no existeix. I, evidentment, els ucraïnesos tenen la seva pròpia estàtua del gran príncep igual als apòstols Vladimir a Kíev, que va ser inaugurat el 1983. Ucraïna en aquella època formava part de l'imperi rus, però a finals del segle XIX aquella estàtua va esdevenir com una mena de punt de trobada per a aquells a Kíev que volien afirmar, una miqueta com els catalans, volien ser ells mateixos. I això va esdevenir com una mena d'enfocament cívic nacionalista. De manera que quan aquesta estàtua va ser inaugurada a Moscou, a Milta-Tola, a propòsit, igual que la de Kíev, Chopachenko, el president d'Ucraïna, immediatament va dir: ens esteu robant de la nostra història, perquè pels ucraïnesos, que s'havien desenvolupat fins a aquest moment, amb aquesta agenda nacionalista, després de Maidan, el 2014, era dir, veritablement no tenim res a veure amb Rússia, deien. Nosaltres hem entrat a Europa l'any 988 i com que Nashenko va dir en aquell tuit, en aquella piulada, va ser la nostra elecció europea. Nosaltres estàvem unint-nos a Europa i a partir d'aquell punt només hem estat part de l'imperi rus per força. I això són dues mitologies nacionalistes. La mitologia nacionalista imperialista russa de que Ucraïna senzillament forma part de la Gran Rússia i la mitologia nacionalista ucraïnesa, que aquell moment va ser el començament de la Ucraïna europea. I això va ser el punt de naixement d'Ucraïna, segons ells. I aquest mite, des del punt de vista rus, aquest mite de la Gran Rússia, sigui el que significa això, el que Putin considera, o el que ell vol que nosaltres creiem, significa que el mite de la Gran Rússia, de fet, és una de les bases i és una de les lògiques d'aquesta guerra. Sens dubte, i és per això jo m'he concentrat en aquest moment, perquè a mi em va semblar que aquesta és la història, és a dir, com els russos expliquen la història del seu passat, les mitologies implicades. A mi em sembla que això és en el que ens hem de concentrar. De fet, va ser el meu llibre de confinament. Vaig decidir retirar-me durant el següent any. Vaig pensar, molt bé, d'acord, he de pensar molt i reflexionar molt sobre Rússia. I, d'alguna manera,
escriuré un volum sobre Rússia. I vaig pensar, necessito estructurar-ho. I l'única manera d'estructurar-ho és a través de la idea, perquè de fet vaig arribar a la conclusió que després d'ensenyar civilització i història russa i escriure llibres d'història de Rússia durant tota la meva vida professional de 35 anys, ara, en termes de veure d'on ve Rússia en relació a aquesta guerra, de fet, haguéssim pogut estar més bé explicant la historiografia russa que no pas la veritable història russa, perquè la nostra comprensió de la història russa és molt diferent del que entenen els russos de la seva història. Perquè, a veure, fins i tot a partir del segle XVIII, però certament a partir del segle XIX, quan la bàsica, els textos fundacionals de Rússia van ser escrits a Kalanzin, Perkuchovsky, Solovyov. Això és la història. La història era que era la gran Rússia i la petita Rússia. I la Rússia blanca. I la Rússia blanca, d'acord. D'alguna manera, això va ser un corol·lari. Però la història era que Ucraïna sempre havia estat part de Rússia. De manera que el 1917, evidentment, aquella data peculiar, la manera en què mai no van decolonitzar Ucraïna. I Ucraïna té el seu propi decolonitzador de la història russa, Khrushchevsky. I Khrushchevsky està en el centre de la historiografia ucraïnesa, perquè jo penso que d'alguna manera ho han empès cap a una direcció més nacionalista, perquè Khrushchevsky senzillament el que intentava fer amb la seva història d'Ucraïna era indicar que Ucraïna té una identitat cultural separada i diferent, que tenia una història, sí, barrejada però separada. Una miqueta com podríem escriure la història de Catalunya, com a part d'una cosa més gran que pertanya a tota la península ibèrica. Una cosa així. És així com Khrushchevsky va escriure la seva història d'Ucraïna. Però ell no intentava fer una afirmació que Ucraïna fos necessàriament un estat independent, perquè ell va entendre totes aquestes interconnexions matitzades entre Catalunya i Castella, per exemple. Però, diguem que en el seu cas, entre Ucraïna i Rússia. És a dir, hi havia tant de trànsit i tràfic entre les dues zones, tants intercanvis i tantes connexions familiars i tanta història barrejada, i ell podria veure Rússia com una gran civilització que possiblement donaria marge i espai al desenvolupament ucraïnès. Però en termes de Rússia del segle XIX, aquesta era la historiografia, és a dir, que Ucraïna és nostra, el 1917 van dir, d'acord, però després, sota Stalin, van prendre o van perseguir una línia molt més imperialista i van començar a resurreccionar totes les històries historiogràfiques del gran imperi, i la gran tragèdia és el 1991, perquè en aquell moment van tenir l'ocasió de reescriure els seus llibres, els seus textos històrics. Jo vaig estar implicat amb molts historiadors, anant a Rússia, intentant d'alguna manera no formar no és el terme adient, però exposar els acadèmics i ensenyants i pedagogs de Rússia sobre la seva història a la visió occidental de la seva història. Van fer el que van poder, però bàsicament sí, alguns historiadors bons van sortir de tot això, però malauradament el que va succeir és que una de les coses que va fer Putin, i ell va ser el primer, a veure, no va ser el primer, Stalin va ser el primer en fer-ho, però sí, va ser el primer en entendre que si controles la història, controles la ideologia i controles la política i controles el futur. I Putin, resulta que Putin va voler controlar la història per començar. I molt ràpidament va quedar palès que, efectivament, va criminalitzar els textos, els llibres de text d'història que d'alguna manera obrissin debats. És a dir, algú va ser perseguit per delicte per escriure un llibre de text escolar que establia una comparació entre Stalin i el nazisme. És a dir, que això ho van perseguir de manera, diguem, legalment, i després van controlar la narrativa. Hi ha un proverbi preciós rus que diu que la història és impredible. Sabem quin serà el futur, però no sabem com era el passat. Ni podem dir com serà el passat. I això és degut, de fet, això és molt important, el que has dit, Nana,
perquè quan jo vull entrar en una tònica històrica, llegeixo George Orwell. I ell precisament diu això, Orwell diu, d'alguna manera, és la idea motor del meu llibre. I, de fet, és completament rellevant per entendre la política soviètica. I el que Orwell diu és que la natura del totalitarisme és que constantment has de canviar el passat, perquè les mentides són inestables. Et diré quina ha estat la meva experiència tot llegint la teva història de Rússia. I he pensat, fins ara, mare de Déu, Putin està fent això i està pensant això. I de cop i volta, unes frases més tard dius, això és un altre cop està succeint amb Putin. Ara veieu d'on ve això que està fent Putin. La qual cosa em porta a preguntar-te, fins a quin punt, quan vas començar a escriure aquest llibre, vas intentar específicament, vas pensar en hem passat ja per 20 anys de l'era Putin. I aquest llibre és necessari per tal d'explicar Putin. No, a veure, jo trobo que això és difícil, perquè no pots reduir tota la història russa a fer un zoom sobre Putin. No pots mirar així, no. Però, evidentment, hi ha coses... A veure, en el llibre sí que emfasitzo algunes coses, algunes continuïtats. I jo penso que ambdues són completament... Totes elles són molt rellevants per a Putin. Bàsicament, per tal d'entendre Rússia, has d'entendre la relació entre el poble i la terra, el problema de controlar una nació amb un territori tan gegantí. De fet, no pots aconseguir fer res si no fas cops sobre els caps de les persones, perquè les autoritats locals són una proporció molt petita de persones competents, alfabetitzades i honestes. Per fer-ho, la corrupció està a tot arreu, perquè és molt fàcil ser corrupte a Rússia. I bàsicament, doncs, no és que l'autocràcia formi part de l'ADN dels russos, sinó que... A veure, tu coneixes els russos. Tu coneixes els russos. L'única cosa que pots fer és fer-los cops al cap, perquè no hi ha aquesta consciència i perquè poden fer coses massa fàcilment. Però, a veure bé, les veritables continuïtats estables són importants i que sí arriben a Putin i que d'alguna manera l'avergonyeixen més que no el contrari. Primer és la nota bizantina i la sacralització del poder. A la secció bizantina, a l'època bizantina, l'autoritat és Déu. És una entitat que va donant voltes. És una porta giratòria. I el tsar és Déu. El tsar és literalment Déu. El tsar s'autopercep com a Déu. I Déu a la terra, doncs, farà una purga del poble abans del darrer judici final. I a partir de l'entrada de Rússia a Bizanci, la canonització dels governadors, de les autoritats, dels centenars d'autoritats i el culte del líder, el culte del tsar que van desenvolupar, especialment a finals del segle XIX, quan tenia la tecnologia per enviar targetes postals. Però el que és encara més important, el culte de Stalin, de Lenin i de Stalin. Tot això ve d'aquesta tradició. I després, els altres factors estables i de continuïtat és l'herència i el patrimoni mongol, que ha estat desenvolupat per molts historiadors russos que escriuen sobre la seva pròpia història. No volen autopercebre's, no volen veure's... Mireu, és només un moment. Són moments en què la intel·ligència russa ha reconegut l'impacte de gairebé 250 anys de govern mongol a Rússia a l'època del renaixement europeu i de la revolució científica. I el que sorgeix de tot això, d'aquests 250 anys de govern mongol, és l'element patrimonialista del poder. És a dir, que havia existit a Rússia abans dels mongols, però el que els mongols van fer és, senzillament, agafar la paraula poder. La paraula poder, en la major part de les llengües europees, ve de la idea d'activitat.
és a dir, potència, de poder. Pots fer alguna cosa. És Macht en alemany. Pouvoir, potència. Com es diu en castellà? Poder. En català, poder. Exacte. Implica acció, però en rus la paraula de poder ve de Vavlax, i Vavlax ve de Vovest, i Vovest és un tros de terra que controles. I aquí ho tens tot, en aquest tros de terra. Ets propietari de tot, dels ramats de vaques i de les persones. I això és propietat del tsar, però també pot ser eliminat pel tsar. I jo no necessito explicar-vos-ho a un tan sofisticat, però hi ha com una mena de línia de continuïtat que ens porta a Putin. I aquestes línies, si se'm permet dir, una d'aquestes línies és que aquest vlast, és a dir, aquest poder basat en la terra, significa una cosa material que tens i que arriba als nostres dies. És a dir, la mateixa idea de ciutadania no existeix actualment a Rússia, de fet, el concepte. No. És a dir, que la teva vida val el que val si tens poder. Si no tens poder, a veure, almenys aquesta és la sensació que els russos comparteixen. La meva vida té valor si té poder. A veure, hauríem d'explicar què significa el poder i com funciona el poder a Rússia. Però sí, entenc completament el que estàs intentant dir, Anna. A veure, aquells que estan en situació de poder estan per sobre de la llei, perquè són els teus propietaris. De manera que Putin és el propietari dels oligarques. Tot aquest diàleg occidental de fins a quin punt és corrupte, Putin és estúpid, és imbècil, és propietari de 6 trilions. No té cap mena de sentit parlar d'això, perquè ell és propietari dels oligarques. Això és el que el poder patrimonialista significa. Si té 100 milions, diu, molt bé, 100 milions. Si algú estableix un hospital o construeix una nova ciutat a Sibèria, diu, d'acord, tu tens diners, te'n vas a Sibèria, construeixo, si no et mato. O ho perdràs tot, o te'n vas en exili a Londres i un dia et mors enverinat i no se sap per què. Molt bé. És a dir, que aquest és un concepte diferent, una concepció diferent del poder, la qual cosa ens porta, molt bé, als mongols. I aquesta concepció del poder ens porta a una mena de debat etern al voltant de Rússia, que és aquesta Rússia... Rússia forma part d'Europa o forma part d'Àsia? És un univers en si mateix, depèn de quins termes o quina conjugació utilitzis. Estàs parlant del present de l'indicatiu, eh? Aquí hem d'arribar a una espècie o una mena d'equilibri, però evidentment està dirigint-se cap a ser una colònia de la Xina, ara per ara, eh? Històricament, és evidentment una civilització europea. És una civilització europea cristiana que en el seu punt àlgid, al voltant del 1900, formava part inherent d'Europa. I, a més, estava, doncs, efervescent i desenvolupant-se en tots els sentits de la paraula. I des d'aleshores hi ha hagut moltes oportunitats perquè Europa, perquè formés part d'Europa en els anys 90 especialment. Però penso que no podríem dir a hores d'ara que Europa hagi perdut Rússia o que Rússia hagi abandonat Europa, tal com ho vulgueu veure. És a dir, les dues afirmacions són veritat. I l'orientació de Rússia ara és cap a l'eliminació d'Europa i d'Occident. I Putin genuïnament creu amb la seva propaganda que Occident és una cultura decadent que està en la seva porta de sortida. I ell vol establir relacions més fortes amb la Xina i sistemes autoritaris de govern, perquè li proporcionen, doncs, una eficàcia més gran que les democràcies. Si l'única cosa que significa la democràcia són drets LGTBIQ+, no volem tenir res a veure amb això, diu Putin. I, doncs, encara que això tingui molta atracció a Rússia. Ho veurem en un futur, doncs, visible, que Europa i Rússia es tornin a confiar mútuament l'un amb l'altre. No durant la meva vida. Ara tinc 63 anys, no sé si viuré fins als 100 o no, però jo no ho veuré, perquè la confiança
I mean, A veure, A veure, per començar. you would need obviously... A veure, Sorry? perdona, què has dit? Hi ha hagut algun moment en el que realment Europa i Rússia han confiat l'un amb l'altre? What, in terms of the En whole quin of sentit? Russian history? En el sentit de tota la història russa, vols dir? Or in terms of... O en el sentit, a veure, no ho sé, durant els darrers 3 o 4 segles. Ah, d'acord, 3 o 4 segles és molt de temps, eh? A veure, Yeah, no, of course. I mean, sí, look, evidentment, Russia was mira, partly the Rússia... No, I mean, No, a despite veure, the malgrat fear of Russia, which was la strong in the por 19th que century, Rússia sempre ha creat a Europa, especialment al segle XIX, perquè de cop i volta Rússia venia del no-res i va conquerir el Mar Negre, va, doncs, vèncer Napoleó i tota la resta, i es va expandir cada vegada més en els interessos britànics, de l'imperi britànic. Hi havia una desconfiança de Rússia, evidentment, però diplomatically, a nivell diplomàtic, a force that couldn't be... a veure, era una força que no podia ser ignorada. So, De manera que I mean, in the, Russia played Rússia a key va role jugar in un paper getting clau independence. a l'hora d'aconseguir la independència grega, per exemple, un paper clau. És a dir, que Rússia Clout, tenia núvols although it, suffered from its i va patir, doncs, de la seva, d'haver estat vençuda a la guerra de Crimea i va trobar un aliat a França que acabava de ser vençuda per Alemanya i tenien por d'Alemanya, necessitaven de Rússia i Rússia va entrar en la Triple Aliança. A veure, no pots dir que això es basés en algun tipus de confiança, però the problem, in a el sense, problema, going back i to des our d'un cert punt de vista, discussion remetent-nos al nostre debat sobre Europa, i aquest serà el problema, trusting Russia ever amb, again, doncs, tornar a recuperar la confiança en Rússia, és que ara tenen massa història negativa, massa mala història. Latvia, Estonia, I si Lithuania, Lituània, Poland, Estònia, Polònia, Estònia, la República Txeca, Eslovàquia, Romania, Bulgària, maybe one day i Ukraine, potser algun dia Ucraïna, tots han format part, tots formen part de la Unió Europea. I seria impossible, aleshores, confiar en Rússia. Perquè fins i tot si Putin... A veure, i voldria acabar un punt. Perquè fins i tot si Putin morís demà, even if you could wave a magic fins i wand, tot si tinguessis una vareta màgica i diguessis Rússia ara és una democràcia i tenen eleccions lliures i honestes. I hi ha eleccions lliures i decents, cap polític have a hope tindria cap esperança de guanyar una elecció democràtica lliure a Rússia si digués que tornés Crimea a Ucraïna. will ever accept Rússia acceptarà alguna vegada full, complete independence una independència plena i completa, una sobirania plena i completa Soviet republics, de les ex-repúbliques soviètiques, especialment Ucraïna. A veure, I think it does accept sí que accepta la independència dels estats bàltics. I might be proved wrong, Ara potser m'equivoco, però but that's my gut feeling. aquesta és la meva sensació. Tot es concentra en Ucraïna. I per què? Perquè Ucraïna està tan intrínsecament connectada amb la història russa i la seva identitat. Because Perquè Rússia, geopolíticament parlant, necessita economically needs Ukraine. Ucraïna i econòmicament parlant necessita Ucraïna. Because I perquè... because Sí, perquè it really does believe veritablement the narrative. es creu la narrativa que si permet que Ucraïna formi part d'Occident, senzillament Against Russia. Ucraïna actuarà contra Rússia i l'enemic Occident senzillament arribarà a Kharkiv, Which they see as que veuen com una ciutat russa. so. De manera que jo no penso. I aquesta narrativa, mireu, és una narrativa errònia, evidentment és errònia. Kiev forma part d'una Ucraïna independent i sobirana. Això és la història, continua. Però això està tan incrustat amb el seu pensament i Ucraïna és un tema especial i és el Donbass. A veure, no estic defensant-ho, però la meva sensació, i de fet jo estic satisfet, i ho puc dir fins i tot públicament, encara que hi hagi entre el públic nacionalistes ucraïnesos. Però al novembre del 2013 vaig escriure un article
per Affairs, in which I talked about on the vaig parlar complexity de la complexitat d'Ucraïna and the fact that there were real i el divisions. fet que hi havia veritables divisions en aquell moment entre les zones de parla russa d'Ucraïna i les zones de no parla russa, especialment a la part occidental d'Ucraïna. And I said, I vaig dir, d'acord, la darrera vegada que això va succeir va ser a Ucraïna l'any 1970. I el resultat de tot allò va ser, qualsevol que hagi escrit Bulgakov sap quin va ser el resultat d'això. Kiev va canviar de mans 13 vegades. and foreign intervention I was la the inevitable intervenció result of that. estrangera va ser el resultat inevitable de tot això. I inevitablement, doncs, la intervenció estrangera va venir de Rússia, i així va ser. And I said in I November, jo vaig dir al novembre del 2013 maybe the que Ukrainians, potser els ucraïnesos, before they got into abans d'entrar o de ficar-se en aquesta situació, haguessin pogut pensar en seguir, doncs, el divorci de you find out what people actually want. un divorci a la Txecoslovaca. És massa tard? És massa tard per això, sí, és massa tard. És massa tard. Perquè encara que no sapiguem We don't know what a plebiscite, if there could be a plebiscite. quin seria el resultat d'un plebiscit si hi hagués un plebiscit al Donbass, On principle, you can't. en principi tu no pots permetre aquesta divisió, Unless the Ukrainians. a menys que els ucraïnesos l'acceptessin. Let's go back to És a dir, el divorci de vellut de Txecoslovàquia. A veure, tornem aquí, talk a bit about Europe, tornem a parlar d'Europa, Western és a dir, de l'Europa Europe, occidental, our Europe, de la the nostra European Europa, Union. de la Unió Europea. What are our myths? Quina és la nostra llista en relació a Rússia? Bona Is pregunta. Putin a leftist? Putin és Is it d'esquerres? possible- so, is it possible to negotiate És possible negociar with Putin? amb Putin? What are our myths? I think Quins són els nostres mites? Quins són els nostres mites? Bona pregunta, bona pregunta. El gran problema about Western perception sobre les percepcions occidentals de Rússia és que les percepcions occidentals de Rússia es basen en les persones que coneixen a Rússia, i les persones que coneixen a Rússia són persones de la intel·ligència occidentals. És a dir, que són admiradors mutus que s'estan mirant, s'estan emmirallant mútuament, i de fet no miren a Rússia, perquè la intel·ligència occidental a Rússia, i segurament tu coneixes a molts dels seus membres, ara tant com jo, they see Russia ells veuen Rússia en termes becoming Western. d'esdevenir occidental. They have disdain I for senten un gran menyspreu peasant Russia, if I can. per la Rússia camperola, si se'm permet dir-ho així. La primera vegada que jo vaig anar a Rússia, jo era un estudiant graduat que estudiava els camperols russos, i em vaig enamorar de molta gent de la intel·ligència russa. I quan els vaig dir que jo estava treballant amb els camperols de la zona del Volga durant la Revolució Russa, van començar a riure. Diu, estàs estudiant els camperols? Ai, per favor, per què no estudies a Pushkin i coses més elevades? Aquesta era la seva visió del món. That's the problem. I aquest és el problema. And the other problem, I l'altre problema, i no vull atacar-te a tu, Anna, personalment, però l'altre problema també és la teva professió. it goes to Moscow. Perquè els periodistes aneu a Moscou, a Sant Petersburg, Really get into i veritablement no entreu amb Rússia, veritablement. Hi ha molt pocs periodistes que, de fet, no Russia. coneguin Rússia i escriguin sobre Rússia i que hagin viscut a la Rússia profunda i que sàpiguen què significa carregar galledes d'aigua perquè no hi ha aigua calenta, o què significa anar, doncs, a un lavabo compartit al final de la planta on vius. A veure, el que alguns dels soldats enviats a Ucraïna durant els darrers 15 mesos van arribar allà i no havien entrat a Kiev, però només els indrets que pensaven, mare de Déu, 45, mira, tenen televisors i microones, deien els soldats russos. A veure, això ho dic només perquè per adonar-se d'on venen aquests quintos, d'on venen aquests soldats russos. Això és el que vull dir, sí, sí. Venen de zones molt deprimides, perquè el govern rus vol mobilitzar la gent. Aquesta és l'altra qüestió. Volen mobilitzar a les persones impotents de Rússia, a la carn de canó de Rússia. I tu què diries a aquells, a Espanya, a França, no tant els del Regne Unit, especialment a les esquerres que diuen no, atureu, deixeu d'armar Ucraïna, intenteu negociar, intenteu fer algun tipus de mediació. Are there many people like that in Spain? Hi ha moltes persones així a Espanya o què?
Algunes. Sempre hi haurà alguns imbècils, no trobes? It's history 101. És la història 101. És la història... It's basic, No. right? I mean, És bàsic. you can't Capítol número allow 1, aggressor primera lliçó. No pot permetre que una dictadura to agressiva invade neighboring envaeixi countries, els carry out seus països war veïns crimes, i que duguin a terme and crimes crims against de guerra i humanity. crims We contra la don't know humanitat. if it's genocide. I no sabem encara si és un genocidi. Potser és un genocidi. You can't allow that. No es pot permetre això. Si això ho permets, això acaba amb tu. What's the point of Quin sentit té parlar sobre Europa si no estem disposats a defensar els nostres principis a Ucraïna? Quin sentit té? So Per tant, it's that basic, yeah. és la lliçó número Go 1. back to school is what I'd say to them. Torneu a estudiar, per favor, els hi diria. Hem utilitzat ja tot el temps que s'havia assignat. Jo podia passar hores i hores formulant-te preguntes i escoltant-te. I estic segura que la major part del públic també ho podria continuar fent, però hem consumit l'hora que se'ns havia atorgat. A veure, el marc referencial, per així anomenar-ho, el marc referencial d'aquesta sessió ha estat Europa i Rússia. Si haguessis d'expressar un darrer pensament, una darrera reflexió, a veure, algun pensament... Mira, la darrera cosa que ens queda, i això ho hem tingut amb el nostre meravellós violoncel·lista al començament d'aquesta sessió, l'única cosa de la que ens queda de Rússia i a la que ens hem d'agafar com un clau calent és la cultura russa. I aquest és un tema molt important actualment. I el meu pensament és no castiguem els russos, no castiguem la cultura russa, no castiguem la cultura russa, si us plau, perquè, a part de... A veure, seria tonto. Bàsicament seria infantil fer-ho. I senyalar la virtut sent santificant o sent històricament ignorants, perquè no pots acusar Bulgakov de ser un imperialista rus. I els russos mateixos són víctimes d'aquesta guerra, també. Independentment de fins a quin punt estiguin desorientats i estiguin sent desorientats per la maquinària propagandística del seu govern, la guerra és una guerra del règim contra el seu propi poble, perquè és una guerra d'opressió. La guerra és un sistema d'opressió, de repressió i de dictadura. Tu saps que si això ho dius en els estats bàltics, a Polònia, i en molts indrets estaries en una situació molt perillosa i amb molts problemes. Sí, en soc conscient. Senzillament no estic d'acord amb els europeus de l'est. A veure, jo penso que... Mireu, aquesta és la meva preocupació de fons. Això no... Ni tan sols em fa russòfil, això. A mi el que em preocupa és que el posicionament ucraïnès ha estat santificat a la guerra. I, en part, és per aquest programa del que ells anomenen de colonització. Rússia ha de ser trencada. I hem de trencar el mite de la cultura russa. Perquè la cultura russa, de fet, han viscut d'aquesta cultura russa, entre cometes, massa temps. I senzillament són només un grapat d'imperialistes fastigosos. Però no, de fet, hem estat acusats nosaltres. Tots els occidentals hem estat acusats. Una de les lògiques, un dels arguments d'això, és que a través de la subcultura, a través de la literatura russa, nosaltres occidentals hem estat... Les nostres ments han estat colonitzades per això, de la visió imperial russa. Si llegeu Chekhov i Tolstoi... Jo no ho dic, Llegiu Chekhov i Tolstoi. Aquests escriptors estan apunyalant el sistema rus. Tolstoi va ser excomulgat i proscrit per l'estat rus perquè va parlar contra l'estat rus. Ell volia que la gent no anés al servei militar. Per Déu, dir que Tolstoi era un imperialista és una bogeria. Per favor, a veure, continuem, agafem-nos a un valor universal i no entrem en aquest discurs de colonització. Castiguem els russos, trenquem Rússia. No dir que no res que hagi sortit de Rússia valgui res és absurd, perquè em temo molt
if that happens, que si això that's succeís, just a new set això of senzillament és una nova That's where onada hate gets you. d'odi, perquè és aquí on l'odi t'agafa amb les seves urpes. For the sake of your health, Doncs per la teva salut, your doctor told you estimat you Orlando, el can't teu get doctor t'ha dit que excited, no et you pots can't get excitar, excited, no you can t'has be d'excitar too tant com calm estàs ara for a mateix while to i express no it, so pots I ser will tan put it expressiu com ho down estàs and sent. just Per tant, stress, refredem because, aquesta conversa, again, perquè taking this awful al prendre aquesta invasió terrible i aquesta guerra espantosa a la Unió Europea té aquest efecte de dividir o d'emfasitzar la divisió ja existent entre Europa Occidental i Europa de l'Est. because now Perquè Eastern Europeans els europeus de l'Est diuen, i t'ho vàrem dir, us ho vàrem dir, us ho vàrem dir, us ho vàrem advertir, us ho vàrem advertir. we had to be stronger. Havíem de ser més forts, havíem de ser més We told you dussos so. contra So now they Rússia. feel vindicated. I ara senten que ells tenien raó. De fet, estàs dient una cosa molt important que donaria lloc a un seminari completament nou. Però tens tota la raó, les veus a Europa ara estan cada vegada més de la banda dels europeus de l'est, dels estats de l'Europa de l'est que diuen ja us ho vàrem advertir. I això és comprensible, absolutament comprensible, per part seva. Però, there has to be a little bit more balance. hi ha d'haver una miqueta més d'equilibri, una miqueta més d'equilibri. Evidentment, la guerra és una guerra en què Rússia ha de ser vençuda, però necessitem d'una conversa amb més sentit, una conversa més racional. A veure, el meu concepte és no els humiliem, no els humiliem. I és molt perillós humiliar un poder vençut. És molt perillós. Mireu el que va passar amb l'Alemanya nazi. És a dir, que fem que les coses... Contextualitzem les coses, si us plau. Orlando Fages, moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies. Però és perquè l'Orlando Fages ha fet un gran esforç perquè físicament està dèbil, surt d'una operació, o sigui que ha fet un esforç físic per ser aquí. And let's finish with music. I acabem amb música, Orlando, With a German amb author this un time, autor alemany en aquesta ocasió, because remember that, aquest cop, we're perquè still- recordeu, we're encara, still- en some places they en are alguns still indrets, debating encara estan debatent si cancel Wagner or hauríem de not. cancel·lar a Fortunately, Wagner o no. Bach has never Afortunadament, Bach mai punished, no ha estat so castigat. Please, Per favor, Biel Garriga ens deleitarà amb una miqueta de Bach i el seu violoncel. Gràcies.
Thank you.